Benvinguts al Notícies Vespre d'avui dimarts 10 de març. Els veïns del carrer Ample de Reus diuen que n'estan farts. Diverses persones s'han posat en contacte amb Canal Reus per exposar una situació que consideren inaguantable. Les reiterades baralles i problemes que es generen al voltant, diuen, de la Font de Suïssa. Els Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Urbana, segons els veïns, hi fan acte de presència pràcticament cada nit. I la cosa s'agreuja en caps de setmana, quan coincideixen amb usuaris de locals de nit de la zona. Ens trobem al bell mig del procés de preinscripció escolar, que és quan s'ha de triar escola per als infants de 3 anys, que començaran l'etapa d'educació obligatòria el pròxim mes de setembre. A Reus hi ha centres que no ofereixen ni tan sols 5 places ordinàries, perquè l'oferta que determina l'administració queda coberta entre germans d'alumnes que ja són al centre i la reserva de places per a infants amb necessitats educatives especials. Cambrils vol evitar el que va passar l'any passat amb el Top Manta. Per això està previst que el consistori aculli una junta de seguretat local amb els diversos cossos policials per establir un protocol d'actuació per a la temporada turística, que arranca d'aquí a menys d'un mes, per Setmana Santa. Albert Vinyes, vicepresident esportiu del Reus Futbol Club Redis, envia un missatge de tranquil·litat a l'afició roig-i-negra. En declaracions al Cercle Central de Canal Reus, deixa clar que l'objectiu de l'equip dirigit per Marc Carrasco és la permanència. Els veïns del carrer Ample de Reus asseguren que al voltant de la Font de Suïssa s'hi generen aldarulls pràcticament a diari. Tot i que no volen fer declaracions davant de càmera perquè asseguren que tenen por, segons expliquen a Canal Reus, les batusses, els crits, el tràfic de drogues i les borratxeres són el pa de cada dia. Una situació que s'han cansat de denunciar als cossos policials, que visiten sovint la zona per apagar els conflictes que s'hi generen. Ara bé, els mateixos policies haurien explicat als veïns que poca cosa hi poden fer. L'Ajuntament de Reus, que tampoc ha volgut fer declaracions davant de càmera, assegura a Canal Reus que aquestes incidències van a la baixa, però els veïns estan farts i han començat a organitzar-se per intentar trobar una solució. No és la primera vegada que hi ha aldarulls d'aquesta mena a la zona. El 2023, després també de reiterades denúncies que s'arrossegaven des de feia anys, l'Ajuntament va retirar la llicència d'activitat de la restauració de la fonda per incompliments sanitaris i de salut pública. El veïnat posa de manifest que a l'establiment hi coincideixen una àmplia varietat de perfils de persones. De fet, a la clientela habitual s'hi suma el fet que l'Ajuntament de Reus faci servir el mateix allotjament per ubicar-hi temporalment persones i famílies que es troben en situació de vulnerabilitat a la ciutat. Aquesta setmana passada s'ha posat en marxa el període de preinscripció escolar per als alumnes d'educació infantil i primària pel pròxim curs 26-27. Això vol dir que des d'ara i fins al pròxim 18 de març, cada família pot omplir la seva sol·licitud segons les seves prioritats d'escola pública. A Reus, aquestes sol·licituds s'han d'ajustar al mapa de zones estipulat per l'Ajuntament, que enguany incorpora un canvi respecte a l'any anterior. L'escola Pompeu Fabra ha passat de la zona A a la zona D, mentre la resta d'escoles mantenen la mateixa assignació. Així doncs, a la capital del Baix Camp les places queden de la següent manera. Comencem per la zona A, que inclou les escoles de la zona nord-oest de la ciutat. L'escola Celi Artiga compta amb 6 places disponibles, després que de les 17 places ofertades, 11 les ocupin germans. En el cas dels ganxets hi ha 9 places disponibles, després de restar les 8 places dels germans de les 17 disponibles al centre. Pel que fa a l'escola Joan Rebull, que compta amb 2 línies, té fins a 25 places disponibles, si no contem les 9 que ocuparan germans. L'escola Montsant, per la seva banda, disposa de 10 places vacants i l'escola Mogli de 7. Això es tradueix en un total de 57 places públiques disponibles en aquesta zona. A la zona B, és a dir, al sud-oest de la ciutat, hi ha un total de 70 places vacants. Aquesta xifra surt de sumar les 23 disponibles a l'escola Alberic i Casas, les 12 de l'escola General Prim, les 6 de l'escola Misericòrdia, 6 més a l'escola Prat de la Riba i 23 de l'escola Teresa Miquel i Pàmies. La zona C, la sud-est de la ciutat, és la que disposa de més places disponibles, 80 en total. L'escola Eduard Toda en té 19, l'escola Isabel Besora 24, l'escola
l'Escola Marià Fortuny 13, l'Escola Rosa Sensat 9 i finalment l'Escola Sant Bernat Calbó en té 15. En canvi, la zona amb menys places disponibles és la zona D, al nord-est de la ciutat, que tot i sumar enguany l'Escola Pompeu Fabra, continua sent la zona amb menys oferta. En total hi ha 52 places disponibles. La Vitxeta és l'escola pública de la ciutat amb menys places lliures, només 3 després de restar els 14 germans previstos. L'Escola Pompeu Fabra en té 11, l'Escola Rubió i Ors 15 i el Pi del Burgar 23. En total, doncs, de les 489 places públiques que hi ha a la ciutat, 230 estan reservades a germans i, per tant, queden 259 places disponibles. A tot això cal sumar-hi les places reservades per a alumnes amb necessitats especials, que en són 233. En el cas de les escoles concertades o privades, per aquest curs vinent hi ha 281 vacants per omplir. Amb tot, serà el mes d'abril quan el Departament d'Educació publiqui el llistat provisional amb totes les sol·licituds i s'obrirà llavors un termini per fer les reclamacions pertinents. El procés de matriculació començarà el mes de juny quan es publiqui la llista d'admesos i llista d'espera. Municipis com Cambrils fa anys que lluiten per eliminar la venda ambulant il·legal del passeig marítim, que es multiplica amb l'arribada de visitants. L'any passat ja es van posar en pràctica diverses iniciatives com és la instal·lació de barreres físiques allà on s'acostumen a col·locar els venedors, l'increment de presència policial a la zona i la pedagogia amb els possibles compradors, advertint-los de les multes a les quals es poden enfrontar. En les pròximes setmanes ha de tenir lloc una junta local de seguretat amb els diversos cossos policials implicats per dissenyar el dispositiu d'enguany que ha de seguir la direcció de la feina feta fins ara. El que vull garantir és que l'estratègia iniciada l'any passat es continuarà o es redoblarà. Tothom ens ha vist ficant obstacles al passeig perquè no es pugui muntar, tothom ens ha vist multiplicar la policia local, els agents de la policia local, però no només els locals, sinó també els dels Mossos d'Esquadra, Guàrdia Civil i Policia Nacional, i tothom ha vist com la franja que ens costa més és per la nit. Doncs també haurem d'actuar per la nit perquè durant el dia sembla que l'any passat ho vam controlar bastant. Klein posa especial èmfasi en la tasca de prevenció no només amb els compradors, sinó també amb els venedors, evitant que arribin a muntar les parades. Pel que fa a la falta d'entesa amb el municipi veí de Salou respecte al Top Manta, Klein ha estès la mà al seu batlle per fer una lluita conjunta vers aquesta problemàtica social que afecta els municipis de costa i, sobretot, el seu teixit comercial. Actualment, la superfície productiva del conreu de l'avellaner a Catalunya es concreta en unes 8.000 hectàrees, un 30% menys que a les 11.000 que es conreaven el 2021. La sequera dels últims anys ha agreujat la situació crítica del conreu, que ja arrossegava un descens progressiu durant les últimes dècades, si tenim en compte que la superfície conreada al 1985 arribava a les 35.000 hectàrees. Per frenar aquest abandonament, el Departament d'Agricultura de la Generalitat ha dissenyat un pla estratègic amb mesures i ajuts específics per implementar fins al 2028 i reclama la implicació del sector. Cal que anem tots a la una, cal que anem de manera coordinada, destinarem els ajuts que faci falta per salvar aquest cultiu estratègic i donar suport als nostres productors. Unes mesures que tindran impacte especialment al Camp de Tarragona, on es concentra la major part del conreu d'avellaners a Catalunya. Entre les línies estratègiques destaca la voluntat de millorar els sistemes de reg. Ja s'han començat les obres de la bassa de Riudecanyes, que haurà de servir perquè la futura, quan hi hagi l'aigua regenerada a les obres de l'Edar de Reus, es bombejarà l'aigua cap a aquesta bassa i serà la que servirà també per connectar-se al sistema de reg de Riudecanyes, com també les ajudes que tenim, tot el cultiu, els 8.000 hectàrees de cultius que tenim, el 80% estan en regadius, s'ha d'anar modernitzant aquesta xarxa i els que no en tenen anem a veure si som capaços també d'impulsar-lo. El pla també contempla la creació d'un hub de sanitat vegetal per garantir una producció sostenible, línies d'ajut als conreus o mesures relacionades amb la qualitat del producte i per fomentar la comercialització i promoció de l'avellana. Obrim l'espai de l'entrevista per parlar del Tecnoparc de Reus, del paper que hi juga RDS i de la situació actual i previsió de futur de tot plegat. Per fer-ho, rebem el regidor de Promoció Econòmica, Innovació i Coneixement de l'Ajuntament de Reus, Josep Bages. Benvingut. Moltíssimes gràcies per la invitació. Qui és també conseller delegat de RDS. De fet, la setmana passada presentava un informe que detallava que al Tecnoparc de Reus s'hi mouen més de 4.500 treballadors, més de 70 empreses, uns 3.300 estudiants universitaris, centres de recerca. Aquesta és la fotografia actual. Què n'hem d'esperar que passi de tot això d'aquí a uns anys? Cap on ha d'anar tot plegat?
Bé, nosaltres estem parlant del districte tecnològic, ho estem repetint moltíssim, no? Des de Barcelona fins a València no hi ha cap altra zona que ofereixi l'atractiu des del punt de vista de coneixement, d'empresa, de tecnologia i de ciència, com és el cas de Reus. Per tant, d'entrada és molt important que la gent de Reus s'ho faci seu, s'ho cregui, que pugi l'autoestima al voltant del que és el projecte del Tecnoparc. Evidentment, és gràcies a qui m'han precedit en el càrrec que van ser capaços de visualitzar el potencial del Tecnoparc i la nostra obligació és donar-li, acabar de donar forma. Quan parlem d'un districte, evidentment, hi ha tots els ingredients que ara podem veure, que són molt importants, però cal anar més enllà amb tot el que és serveis, amb tot el que és també l'àmbit residencial, una petita ciutat que evidentment està perfectament interconnectada amb Reus i que dona servei precisament a aquest àmbit on volem que passin moltes coses d'alt valor afegit. Això és molt important. Parlem d'innovació, de coneixement, de tecnologia, d'investigació, i això és un actiu molt potent que té la ciutat. No plantegeu, per com ho dieu, no només l'arribada de noves empreses o nous centres de recerca, sinó també habitatge, serveis públics, entenc que canvis pel que fa a transport, a mobilitat, aparcaments, etc. Tot plegat, què necessita per culminar? Què cal? Doncs hi ha moltes coses a fer, hi ha molta feina, ens hi estem posant i a més amb molta energia, amb moltes ganes. Cal pensar, per exemple, en complementar tot l'àmbit universitari. Aquí ha de venir la Facultat de Medicina. L'altre dia ens vinculàvem directament al Col·legi Oficial d'Arquitectes Tècnics perquè també volem acabar de tancar el cercle del que és la Facultat d'Arquitectura. Evidentment, tota la part residencial a l'altre costat de l'autovia de Vallicens, que ho desenvolupa IOSA, que és una empresa privada, però amb una gran voluntat també de vincular-se amb la ciutat, perquè al final actua sota el paraigua de Comsa, que és la família Miarnau, molt vinculada a la ciutat de Reus. Tots aquests ingredients han d'anar en paral·lel i, evidentment, l'administració, en aquest cas l'Ajuntament de Reus, ho ha de fer fàcil. Jo crec que tenim un instrument, i jo insisteixo, no és només mèrit meu, aquí s'ha fet molt bona feina durant els 30 anys d'existència de Redesa, l'empresa municipal de promoció econòmica, que precisament possibilita que passin coses bones i que ajuden al creixement en tots sentits de la ciutat. Pel que fa a canvis més immediats, el pròxim que ha de venir és aquest CEPIT 2 que en volem dir no-Reus, o hi ha algun canvi més immediat? Home, el més immediat és que anirem veient canvis progressius al Tecnoparc. Encara no és oficial, però ben aviat hi haurà noves empreses en aquesta zona que, evidentment, té molt de potencial. El CEPIT 2 per acabar de complementar precisament aquests espais als que disposa Redesa amb voluntat de cercar aquest partenariat públic-privat. Nosaltres el que fem és ajudar les empreses que es desenvolupin, que aquí trobin un ecosistema favorable, però sobretot que puguem garantir que continuïn, que no es marxin. Per això és tan important el CEPIT 2 amb tot aquest discurs de ciència, de la innovació, que és una marca de ciutat claríssima. Precisament una marca que es va aconseguir l'any passat, aquest distintiu que atorga el Ministeri del Govern Central de Ciutat de la Ciència i la Innovació. Com queda? Com a paraigua de tot això que explicàveu, o això que explicàveu és paraigua d'aquest distintiu? Tot es retroalimenta. Al final nosaltres, quan buscàvem aquest distintiu, que fins i tot ens vam plantejar i ho teníem claríssim, que si no ens el donàvem mantindríem aquesta línia de treball vinculada a la innovació, al final tot això es retroalimenta. El que et possibilita ser ciutat de la ciència i la innovació és identificar una sèrie d'oportunitats que després això impacta directament sobre el territori. Més enllà d'aquests 69 projectes, que aviat està dit, en els que es compromet a desenvolupar prèviament l'Ajuntament. Jo crec que observarem en els 3-4 propers anys uns canvis substancials en la configuració no únicament del Tecnoparc, sinó amb la visió estratègica de la ciutat al voltant precisament d'aquests elements que són capitals. I per tant aquests canvis poden impactar a altres zones que no són el Tecnoparc que coneixem avui? Indubtablement. Estem parlant d'un model de ciutat. Quan parlem de la innovació jo sempre parlava i posava l'accent que és una oportunitat per les empreses, per les realitats que hi ha a la ciutat, que treballen a la ciutat, però és una grandíssima oportunitat pel mateix Ajuntament, és per fer un canvi de paradigma d'un Ajuntament que té un potencial a nivell de capital humà enorme i que això et permet, com et deia, desenvolupar 69 projectes que sobretot ajudaran a millorar la qualitat de vida de la ciutadania. Hi ha el perill, o com es compagina el fet de voler atraure inversions noves, de voler generar projectes nous, amb mantenir aquells que ja fa anys que funcionen aquí? Com es treballa aquesta frontissa? Nosaltres tenim, jo sempre poso molt en valor l'equip tècnic de Redesa, que són gent amb una capacitat de treball, però sobretot de visió estratègica molt elevada. I precisament, quan parlem de tots aquests hubs, que moltes vegades hi ha algú que riu per sota el nas quan parlem de hubs, però escolta'm, al final el que aconseguim és generar aquestes aliances amb sectors estratègics que hi ha a la ciutat que permeten això que dius tu, que les empreses que hi són puguin desenvolupar-se, puguin generar aliances entre elles i generar un ecosistema favorable perquè d'altres vinguin i s'implantin. Ahir mateix ens visitava el cònsol de Bèlgica, estem fent una ronda amb cònsols que hi ha a Barcelona,
i es sorprenia d'aquesta capacitat que teníem els de Reus de generar aquesta dinàmica de treball no únicament amb empreses de la ciutat, sinó fins i tot del territori. Aquesta visió estratègica que al cap i a la fi reproduïm el model de la cambra, d'anar molt més enllà del que és la ciutat, perquè realment Reus, com a cruïlla de camins, com a plaça de mercat, precisament s'enriqueix moltíssim de les realitats que ens envolten. Regidor, per acabar de manera breu, una altra de les potes de Redesa, la principal, és l'atracció d'inversions d'empreses, etc., però també té cert pes amb habitatge públic, amb promocions d'aquesta mena. En quin punt ho tenim, això? Doncs estem, jo la veritat, molt engrescat. A mi sempre m'agrada explicar que és molt bonic a nivell de discurs que l'empresa de promoció econòmica també tingui aquesta mirada social amb l'habitatge, que en diem de lloguer assequible. Ara tenim tots aquests pisos, tant el complex de la Riera com el de Mas Iglesias, que els tenim gairebé a punt d'acabar, i a més ja hem identificat entre 2 i 3 solars on podrem edificar durant els propers anys. Quan parlem precisament del districte tecnològic, del que hi passa precisament aquí, i quan tu deies com impactarà això a la resta de la ciutat, quan volem que vinguin empreses, que vol dir que ha de venir més gent a treballar, els hi hem de garantir tots els serveis, i l'habitatge és essencial. I per això aquesta línia de treball està molt bé que la faci Redesa en col·laboració amb la regidoria d'habitatge, perquè ens permet donar resposta a una necessitat evident. Doncs veurem com van fructificant tots aquests canvis que plantegeu. Josep Bages, regidor de Promoció Econòmica, Innovació i Coneixement i conseller delegat de Redesa, gràcies per haver-nos visitat i fins la pròxima. Gràcies a vosaltres. Nosaltres el que fem ara és una petita pausa i tornem de seguida. Fins ara. Tots i cadascun dels aficionats i aficionades del Reus Futbol Club Redis haurien signat arribar a la 26a jornada de la segona federació en la situació en la qual es troba el conjunt de Marc Carrasco, 5è en zona de play-off descens a la primera federació i havent estat en places de promoció durant 25 de les 26 jornades de la Lliga. Tot i això, és ben cert que l'equip es troba immers en una mala dinàmica de resultats. Només ha guanyat un partit dels darrers 8, empatant-ne 3 i perdent-ne 4. Una ratxa que ha aixecat polseguera per part dels seguidors del Reus. En declaracions al Cercle Central de Canal Reus, el vicepresident esportiu del club, Albert Vinyes, ha tret ferro a la situació actual de l'equip i ha deixat clar que l'objectiu principal continua sent la permanència. Molta tranquil·litat, estem encantats amb l'entrenador i el cos tècnic que tenim, amb la plantilla que tenim, considerem que tenim el millor entrenador possible, el millor cos tècnic possible i la millor plantilla possible. Per tant, molt tranquils, estem molt contents de la temporada. Ni quan estàvem a la primera volta pensàvem en l'ascens directe, que ho podia semblar, ni ara hem de pensar que baixarem. El nostre objectiu, i aprofito si em permet ja deixar-ho ben clar, i que ningú se n'oblidi, l'objectiu d'aquest equip, que per cert som la tercera temporada que debutem en una categoria en els darrers 4 anys, per tant, som debutants a la categoria, l'objectiu és salvar la categoria. Vinyes, però, també ha deixat clar que un cop s'arribi als 45 punts, xifra amb la qual es diu que s'assoleix la permanència a la categoria, l'equip lluitarà per estar el més amunt possible i sense renunciar a res. I això no vol dir que renunciem a res, Un cop tinguem aquests 45 punts, l'entrenador és ambiciós, els jugadors són ambiciosos, nosaltres som ambiciosos. Seguirem lluitant per intentar jugar al play-off i no renunciem a res, però hem de ser molt conscients que l'economia, l'estructura, d'on venim i el nostre objectiu i la plantilla que hem fet s'ha construït és per salvar la categoria i arribar a aquests 45 punts. L'entrevista sencera al vicepresident esportiu del Reus la poden recuperar al web d'aquesta casa, canalreus.cat, i també a la plataforma La Xarxa Més. Reus, París i Londres. La trilogia que es va proposar a la confiteria Pedreny fa un parell d'anys en versió xocolata ja és una realitat. Fa 2 anys va ser la Torre Eiffel, l'any passat el Big Ben amb el London Eye i enguany ha estat el torn de la Casa Navàs. Aquesta ha estat l'elaboració més complicada de les 3 i l'ha que ha requerit més feina, prop de 2 setmanes de treball. En aquesta ocasió, a més, no han tingut accés als plànols de l'edifici i han hagut de partir d'un patró. Les diferents peces s'han elaborat a escala 1:25 i després s'han muntat i decorat una a una. Per ser el més fidel possible a l'edifici original, la Mona també incorpora la torratxa, que actualment s'està reconstruint a la Casa Navàs. Ja sé que no és de Gaudí, però és modernista, és de Domènech i Muntaner. El campanar ja l'havien fet algun any i vam pensar, ostres, la Casa Navàs és l'edifici representatiu de Reus.
busques a internet Reus i et surt la Casa Navàs. Les parts més difícils potser han sigut la torre i el balcó del mig i el balcó del lateral, que al ser curvo, o sigui, està corbat, també té una certa dificultat. Hem fet servir xocolata del 54% i després ho hem pintat amb una cobertura que hem fet amb mantega de cacau i xocolata blanca amb colorants. Ara que aquesta connexió històrica en versió mona ja s'ha completat, l'equip comença a pensar quin serà el repte de l'any vinent. El que sí tenen clar és que al llarg d'aquest any i per sumar-se a la commemoració de l'any Gaudí, elaboraran una rèplica de xocolata de l'escultura que s'està creant a la ciutat dedicada a l'arquitecte en la seva etapa adulta. Repsol t'ofereix el temps. Demà dimecres arrencarem el dia amb cels tapats i temperatures fresques, al voltant dels 11 o 12 graus de mínima. A mesura que avanci al matí, els núvols s'han de retirar i al migdia ja tindrem un cel amb núvols alts prims que deixaran passar el sol. Els termòmetres s'han de disparar fins als 23 o 25 graus a les hores centrals del dia. Dijous ha de seguir la mateixa línia, amb cels clars des de la matinada i sense precipitacions. Les mínimes han de baixar una mica fins als 7 o 8 graus, però a la tarda hem de tornar a fregar als 20 o 21. Divendres el sol seguirà manant, amb màximes d'uns 18 graus i cels serens. Ara bé, dissabte canvia el panorama. S'espera un augment de la nuvolositat important i possibilitat de pluja que caldrà anar acotant en futures previsions. Avui acabem l'espai de la previsió meteorològica amb dues fotografies. La primera de l'Antonieta Martorell, des de Salou, i la segona de la Carmina Llaurador des de Maspujols. Recordin que poden enviar les seves imatges relacionades amb el temps al telèfon que apareix en pantalla. Obrim l'agenda d'aquesta setmana per dijous, 12 de març, a partir de les 7 de la tarda. El professor de Política Comparada de la Universitat Autònoma de Barcelona, Frederic Porta, presenta el llibre Obra escrita completa, de Daniel Cardona. L'acte serà al Centre d'Amics de Reus. També dijous, però més tard, a 2:15 del vespre i a la sala Lo Submarino, hi haurà el concert de Les Migues, un dels grups més internacionals del panorama espanyol, que actua a Reus en el marc del Superfolk Festival.